Íñigo Urkullu ha pres possessió avui a Guernica del càrrec com a lehendakari per tercera legislatura. El líder nacionalista ha fet un discurs en euskera i amb un exemplar de l'Estatut d'Autonomia i una còpia del Fuero Viejo de Vizcaya. Enguany, l'acte ha estat marcat per les mesures restrictives de la Covid-19. Només els parlamentaris i familiars d'Urkullu hi han assistit. Altres polítics ho han vist a través d'una pantalla a la sala de la Vidriera. L'organigrama del nou gabinet, PAS, compta amb 8 gelsales i 3 socialistes.